I la veritat és que mai hauria pensat que una pandèmia ens afectaria tant. El 29 de febrer, des del centre corporatiu, ens informen que no podem mantenir la distribució que fem als equips dels estocs dels EPIs, i en aquell moment se'ns demana que busquem punts centralitzats per rebre aquest material. El 6 de març rebem la primera comanda centralitzada i ens ocupaven tots els passadissos i les oficines de caixes. Des d'aquell moment tothom es bolca en que cada vegada que arribaven aquelles comandes deixaven tot el que estaven fent i es posaven a preparar caixes. Les magnituds de les compres són brutals. 1 milió entre bates i granotes, 12 milions de guants, 3 milions de mascaretes quirúrgiques. La balisa, en aquests moments, és un servei indispensable per nosaltres i que s'ha tingut que incrementar moltíssim, perquè necessitava portar ràpidament tot aquest material a tots els centres, i això s'ha fet gràcies a l'esforç de tots aquests conductors. La neteja va ser dinàmica. Cada vegada hi havia uns procediments diferents i s'havien d'adaptar per la seguretat dels nostres treballadors i també dels usuaris que venien als centres. El que és segur és que el que fèiem abans ara ja no ens serveix. Coses que hauríem pensat impossibles fa uns mesos enrere, ho hem fet.